El govern valencià té com a prioritat la defensa dels valencians i valencianes. Val? I en aquesta defensa dels valencians i valencianes és obvi que en les condicions que ahir en el Consell de Política Fiscal i Financera se van posar damunt de la taula i que resultaven molt lesives per a aquesta comunitat i per als valencians i valencianes, no se podia donar suport a aquesta proposta. Es van demanar dues coses molt senzilles, el FLA a 0%, es va demanar la calendarització per a poder garantir els pagaments als proveïdors de la Generalitat, a les empreses valencianes que estan treballant per la Generalitat, i ninguna de les dues coses es va accedir en aquest Consell. Està clar que el senyor Rajoy segueix fent gala de les seues paraules en el Congrés dels Diputats de que els valencians i valencianes no som una prioritat per al govern d'Espanya. I si els valencians i valencianes no som una prioritat per al govern d'Espanya, pues, òbviament no podem combregar en rodes de molí en una proposta que no és justa per als valencians i valencianes.